Bon dia, això el que ens espera avui té bona pinta, no? Reprenent la via alpina des del càmping, que està un pèl apartat. És molt tard avui, 8:15. Avui m'he llevat tard, tenia son, després m'he estat una estona ja esmorzant, tranquil·lament. Bueno, avui un dia que estic una mica cansat, a veure si recupero. Bueno, resulta que jo vaig adelantat al calendari teòric que jo tenia planificat per etapes. Per tant, avui no sé molt bé on dormiré. La intenció és pujar i baixar a la següent vall, però a la vall aquesta no hi ha gaires llocs. Hi ha un càmping que no ve de gust avui, un altre càmping, i hi ha un lloc que m'agrada, el que passa és que m'he de desviar com uns 3 quilòmetres de la via alpina. Segurament vagi ja veurem. Bueno, avui la previsió no dona pluja, per sort, i a veure què ens espera. Bueno, sí, ens espera 1.200 o 1.300 de desnivell positiu i 1.800 de desnivell negatiu. Una barbaritat. Ahir ho vaig poder fer bé, així que espero que avui també. Aquest és el símbol de la via alpina que heu de seguir si veniu. Aquí hi ha també rutes d'escalada, no sé què, i m'agrada. Hi ha un que es diu Little Patagonia i aquest que es diu Alpine Cheese Trail. És que s'ho inventen tot, Nosaltres hem de pujar avui en comptes de... Bueno, suposo que és un coll, però la particularitat que té és que no anem pel costat, anem pel fons de vall. Avui em sento una mica fluix, amb son, així que m'he parat a aquest restaurant o bar a prendre un cafè de veritat. Des del dia 2 crec que no parava a cap lloc a menjar ni a beure res, així que et servissin. A veure quan en claven. Jo dic 6 euros. No m'estranyaria, Bueno, vinga. Molt maco, per això. Aquesta vall, mira, n'hi ha una vall que és la vall de les no sé quantes cascades. No sé si és aquesta, però en té moltes i totes molt boniques. Hauré de crear una mica que estic aquí al costat del riu. 4,5 euros pel cafè. Mira, podria haver sigut pitjor. Vinga, 6 quilòmetres i mig i 900 metres de desnivell positiu fins al port, que el port és a 2.100 metres sobre el nivell del mar. Som-hi! Doncs m'està agradant molt aquesta vall, Estic gaudint molt avui. No hi ha telecadires, no hi ha carreteres, hi ha aquesta pista, poques vaques, pocs xalets, poques masies, tenim aquí una mica de neu, aquestes tarteres boniques, aquí darrere tenim unes bones glaceres que ens estan acompanyant tot el viatge. Molt bé, la veritat. La via alpina no para de sorprendre'ns, Cada dia és un paisatge diferent i maco. Bé, ja tenim Surenent Pass a 1 quilòmetre i, com veieu, a aquesta hora del dia, que, bueno, a les 12 més o menys, el sol està ben a dalt però està com a la dreta, perquè, clar, estem a l'hemisferi nord, doncs el sol està al sud. Llavors, per augmentar una mica més la capacitat de la placa solar, me l'he ficat així de costat. Jo crec que servirà, jo crec que carregarà més. Però bueno, anem bé de bateria, Necessito molta bateria per gravar aquests vídeos, tant el d'Instagram com el de YouTube.
Molt bé, aquí darrere tenim el coll, encara amb una mica de neu. I aquí davant se'ns presenta la vall, la següent vall per la que hem de baixar avui. És molt desnivell, 1.800 o així. A veure què tal. Mira, hem de baixar per aquí, I després hi ha dos camins. El camí de les bicis va per allà baix, per aquella espècie de llac. I la via alpina, que crec que és el que agafem nosaltres, va per aquesta carena, sembla més guapo. Al final s'ajunten i ja veurem cap on acaba. Guapo, eh? Grata sorpresa, aquesta vall. Lo bonica que és i que no hi ha telefèrics. Això es nota perquè hi ha molta menys gent. Brutal la foto des d'aquí, eh? Aquí tenim aquest penya-segat, el llac aquest d'aquí. Bé, genial dia, ho torno a dir, però bé. Aquí, quan baixa aquest refugi, es divideixen els nostres camins. És a dir, tinc dues opcions, he de decidir. Si vull anar al lloc on tenia pensat pernoctar, he d'anar cap allà. Baixar cap allà i darrere d'aquesta muntanya, a un mirador, hi ha un lloc per dormir. Que està molt bé, pel que sembla, però m'he de desviar uns 3 i pico quilòmetres de la via alpina, que és bastant. En canvi, la via alpina continuaria per aquí i baixaria cap allà i crec que demà hem d'anar cap aquí. O bueno, cap amunt. Més aviat cap aquí. Però no he vist cap lloc on pernoctar decent. Llavors he de decidir. No fa falta gran cosa per trobar la felicitat. La clau està en de vegades no combatre la gravetat. Bueno, al final he escollit l'opció arriscada, que és baixar per aquí. Per allà segueix la via alpina i a veure on acabo. No estic gaire confiat en trobar un bon lloc avui. Una mica més a prop d'arribar a baix m'he trobat aquest barret del cub. Estic per agafar-lo perquè sóc fan del cub. Però no, el deixarem aquí per ser bé el seu propietari legítim. Molt bé. Ja baixats d'allà, arribats al fons de la vall, quasi al riu. Cames molt pesades, 2.000 metres de desnivell negatiu, una passada. Però no dolor, ni dolor al quàdriceps, ni dolor a la lesió que vaig tenir a la cama esquerra, que també m'havia fet mal alguns dies aquests, ni vaig coix ni res. Una mica cargades i ja està, per tant, content. Bueno, aquesta vall és diferent de la resta, és una vall ja molt gran, aquí viu gent de veritat, no només turistes. Hi ha diversos pobles aquí, el poble més gran és Altdorf, i aquí ja trobem supermercats tipus gran, tipus Aldi i tal. Bueno, no he de comprar gaire menjar, però sí que passarem algun i compraré unes galetes i alguna cosa més. I seguirem. Mira, encara és d'hora. Són les 4:15, tinc 5 hores de llum. Per tant, mal serà, no?, que no trobi un lloc per dormir. Actualització a 6 de la tarda. He sortit de la urbe i estic pujant la vall per la que ens porta la via alpina. El problema d'aquesta vall, al contrari que la d'aquest matí, que era molt verge, és que està completament urbanitzada. Paral·lel a aquest camí hi ha una carretera asfaltada d'un carril per banda, barreres i tot, una carretera. I seguirà així durant bastants quilòmetres, per tant, no sé com ens ho farem. 7 de la tarda, actualització. A baix, al riu, hi havia com al costat, hi havia algun lloc que no estava mal. Però bueno, humitat, tal, estava a prop de la carretera, dic, bé, és igual. I he començat a pujar, ja porto una estona pujant, amb calor, suor, per un camí que mostra escenes de la crucifixió del martiri.
de Jesucrist. Actualització a les 8. Porto una hora pujant per aquest tipus de prats plens de cases fijas, habitades, cotxes descapotables. Molt maca, la posta de sol, però encara cap lloc per aparcar, cagar-en-pa, vull dir. Allà està pla, el que és que aquí passa la carretera. Aquí em dona millor confiança, perquè comencen els arbres que es poden recordar una mica les mirades, s'acaben les cases, no escolto vaques, em dona confiança, però crec que seguiré pujant. D'acord, 10 minuts, 11 minuts a l'últim vídeo. Bé, aquí es podria bastant pla, i hi ha aigua, tinc ganes de dutxar-me, fa calor. Fa calor però fa fred, perquè ja estem a quasi 1.800, però el lloc és com una mica ja massa pedra, tal, crec que no es clavaran bé les piquetes. D'aquesta carretera o camí, més a baix hi ha un revolt on era molt pla i semblava molt millor. Aquí hi ha com una espècie de casetes, allà també, però jo crec que són més aviat com estables, tal. Jo no he vist que hi hagués ningú. I bueno, encara que hi hagués ningú, crec que els hi serà igual. Llavors, sí, crec que aniré al revolt que hi ha una mica més a baix i ja està. Vale, vaig a dutxar-me i després fem el resum del dia, que crec que avui haurà quedat una etapassa. Molt bé. Doncs aquí estem ja, amb poca llum. Ja tenim la lluna. El revolt d'aquesta carretera poc transitada. Fresqueta, però estaré bé al cim del sac. Un pèl de vent, però no gaire. Tot podria ser pitjor, està bé. Avui etapa descomunal. Descomunal és la paraula. 38 quilòmetres, 2.500 metres de desnivell positiu, 2.000 de desnivell negatiu. Autèntica etapa transpirinenca de l'estiu passat. Inclús més, perquè no recordo que fes cap etapa l'any passat de 2.500 positiu. Bueno, el dia ha començat molt bé amb el tema aquest de la vall aquella tan bonica. Després he baixat també, molt maco, tal. He arribat al poble aquest, que era com molt pla. No és que hi hagués molta gent, però era poc muntanyenc, no? I després, la pujada fins aquí no era lletja, era bonica, però clar, estava com tota l'estona pensant, a veure, ostres, on dormo, tal. No agobiat, perquè sabia que tard o d'hora, pel que havia vist al mapa, a algun lloc hi hauria. Però bueno, la meva intenció no era fer tants quilòmetres. Vaig bastant adelantat al calendari previst, cosa que vol dir que l'últim dia potser fem alguna cosa sorpresa, no ho sé, dependrà. Bueno, animals salvatges, 2 marmotes avui. Clar, aquella vall era més deshabitada, per tant, doncs, això, hi havia més possibilitat d'animals salvatges. Relliscades 3, però cap caiguda. Vegades que he perdut el camí, cap. Animals salvatges poc, però aquí, la pujada aquesta, que era entremig de camps, no era herba alta, però era herbeta, i m'han saltat tota l'estona tàvecs. Molestíssim. El tàvec és com una espècie de mosquit que s'enganxa a tu i et pica, però que et xucla la sang. Bueno, en fi. Cames bé, però cansades, evidentment. Pluja 0, estem tenint molta sort. Calor bastanta, però menys que ahir. O com a mínim l'he pogut portar millor, no ho sé. Coca-Coles, refrescos 2 i cafès 1. Per primer cop en molt de temps he pres un cafè en un bar. Bueno, en aquesta urbanització pija d'aquí, doncs, hi havia això, gent amb descapotable, gent amb 4x4, hi havia un 4x4 enmig del camí. I li dic, yo quiero que seamos amigos. I em diu, sí, amigos, tu grávame y te romperé las costillas. Yo sé que te romperé las costillas.